El Vallès Oriental ha registrat aquest mes de juny el millor índex d'ocupació hotelera dels últims 6 anys. L'augment és d'un 7,5% respecte al juny de l'any passat. Segons l'enquesta Flash que elabora la Diputació de Barcelona, els hotels de la comarca, de mitjana, registren una ocupació del 70%, la xifra més alta dels darrers 6 anys. Amb aquestes dades, la comarca està per sobre del Vallès Occidental, Osona, el Maresme o el Bages, entre d'altres. Pel que fa a l'ocupació en les cases de turisme rural, el Vallès Oriental puja un 8% respecte l'any passat i se situa en un 35%. Mentre que, en el cas de l'ocupació hotelera, la millor quinzena del mes de juny és la primera, les cases rurals la segona i s'apropa al 40%.